Hola, jo soc Hugo Fernández. Jo, el Pelayo. I estudiem a l'Institut Ribera Baixa del Prat de Llobregat. I el nostre treball de recerca es titula Avaluació de la qualitat ecològica de l'aigua del Delta del Llobregat. Inicialment volíem estudiar un ecosistema generat a una peixera, però la nostra professora ens va recomanar que estudiéssim un ecosistema real, com podria ser el del Delta del Llobregat, el que ens va fer arribar a la nostra pregunta de recerca, que seria quina és la qualitat de l'aigua a la desembocadura del riu Llobregat i com pot aquesta influir en l'ecosistema del país. Amb aquesta pregunta teníem un objectiu principal molt clar, que era estudiar quins paràmetres fisicoquímics hi havia en diferents punts del riu per veure com pot aquest afectar a l'ecosistema del riu. Finalment, vam arribar a la conclusió de que la qualitat de l'aigua del Delta del Llobregat era deficient, però no catastròfica. Això és degut a tota la contaminació que arrossega i per tota la intrusió salina que limita molt la quantitat de biodiversitat i d'espècies que hi poden viure en aquella zona del riu. I aquest és el nostre treball de recerca.